La cooperativa Terram de la Sénia ha presentat el seu primer producte sota la marca Estaclé. Es tracta del primer oli inclusiu de l'Ebre, ja que aquest projecte cooperativista és el primer sense afany de lucre al territori ebrenc. A través del seu projecte promou l'ocupació laboral de col·lectius vulnerables o en risc d'exclusió social, com són les persones amb diversitat funcional, amb problemes de salut mental o bé aturats de llarga durada. Fruit del treball d'aquests col·lectius i amb mètodes de pagesia tradicional ha nascut Estaclé. Però, Jonathan Fariñas, aquest no serà l'únic producte que pretén comercialitzar Terram, oi? Hola, Joan, bona tarda. No serà l'únic producte que la cooperativa Terram comercialitzarà en futures edicions, perquè això acaba de començar i ara han presentat el seu primer producte. Anem a conèixer tant la cooperativa com el seu cofundador i l'oli, que l'oli ja m'ho ha ensenyat l'ampolla i és bonica, però també té un olor molt significatiu. Òscar, primer producte, no? Ja vam parlar amb altres fa gairebé 5 mesos, quan va començar la cooperativa, ja tenim el fruit d'aquest treball, no? Bueno, sí, això és una mica la culminació, no, de totes aquelles activitats, aquells treballs que vam explicar que faríem. Pues bueno, tot això ha tingut el fruit, que és com este objectiu final, no, que buscàvem, que és produir el nostre primer oli d'oliva verge extra, fet per això, no, per persones al final que per la seva circumstància o per la seva situació que es troben, pues, tenen menys oportunitats, no? Pues és agafar i tornar-les a animar i tornar-les a activar una mica, i pensant això, en que hi ha projectes com el de Terram, doncs que els hi vol donar resposta i que està creat per a això, no? per a donar resposta a aquestes persones. Parlem de que aquest és el primer oli inclusiu de l'Ebre. Com bé dius, la cooperativa va néixer amb dos objectius. El primer i principal era que aquesta gent que tenia menys oportunitats tant laborals en qualsevol àmbit tingués aquesta oportunitat de treballar, no? I de conèixer també l'agricultura de primera mà. Sí, jo crec que és com a tornar una mica als orígens, no? I tornar-li a donar aquell valor que ha tingut l'agricultura per els nostres iaios, les nostres iaies, tornar a veure que és una font d'oportunitats, no? Perquè ens pot traure d'ambients, pues, al millor ambients més de tòxics, de risc, ambients que al final són, hosti, estar en contacte amb la natura, que també pues, sentir una mica el vent, les aromes, tot el que hi ha als camps, això és, bueno, ens ha demostrat, no? que és interessant i és bo, no? per nosaltres mateixos com a persones. I per tant, hosti, que això pugui donar oportunitats i que pugui donar un espai a gent que se troba en alguna circumstància complicada, pues a lo millor pel seu estat de salut, per una drogodependència, pel que sigui, poder tornar a sentir-se actius, sentir-se útils i sobretot això, no? Treballar cap a un objectiu final que és este, no? De dir, pues al final hem estat treballant molt als camps, en la poda, la preparació de la finca, fent el que es diu los bordissos, arreglant-la tota, fent la recol·lecció, evidentment, que ha sigut en una cosa així pues, de forma més tradicional, i ara pues, això, han pogut tindre el seu primer producte, que és l'oli, que hem anomenat Estaclé. Anem a conèixer l'oli, no? També, perquè sí. Has preparat aquí un tast, que, bueno, el tast que serà per a mi i per a Caterina, la nostra càmera, en principi. Conta'ns una mica, com és aquest oli? L'oli és d'una varietat d'aquí de la zona, és un oli morrut i això vol dir que és un oli molt afruitat, que ens aportarà això, no? Un seguit d'aromes i de fragància de la boca que acompanya molt bé pues, a tot el tema de les amanides, a les carns així, sobretot tot el que és carn a la brasa i peix, tot això li dona pues, això, no? un sabor i li dona un toc molt afruitat, diguéssim. Bueno, està ara preparant el tast que tindrem. Dir també, no?, que a banda de l'oli ja la cooperativa està treballant en diferents propostes, com són fer sabons o fer olis d'una altra varietat i també d'estos que són més aromàtics, no?, perquè sí. Fareu en romer, no? Claro, ara este és el primer producte. I ara pues, començarem tot el tema de les plantes aromàtiques, que també donarà això una mica d'ocupació, i farem un oli que estarà així una mica aromatitzat. Doncs això ho tenim. Primer oli, ara farem el tastet aquí en l'Òscar i en el berenar ens despedim fins demà. Doncs som-hi, aquesta imatge ens acomiadem. Bon profit a tothom, bona tarda i fins demà. Adéu-siau.